una de cada 2 persones així a la Comunitat Valenciana tenen sobrepès. Perdre pes és guanyar vida, però atenció a tot allò que has escoltat. És cert o no ho és? Per exemple, diuen que prendre aigua mentre menges engreixa. No és cert, és fals. L'aigua no té calories, quan més en prengues millor, i el moment és indistint. Què passa amb els productes integrals? És verdader o fals que engreixen menys que els productes normals? És fals. Els productes integrals tenen més vitamines, més minerals, per supost més fibra, però les calories són pràcticament les mateixes. I els productes light diuen que aprimen. És fals. Els productes light tenen un 30% menys de calories que el producte de referència. I si te'n passes en la quantitat, probablement ho compenses. I per últim, la fruita. És verdader o fals que si la prens com a postre engreixa? És fals. La fruita és el millor postre i des d'ací per supost que te la recomanem. Ja ho saps, l'únic aliment que no engreixa és el que es queda en el plat. Ajuda't!